Ei, Sagal, la cursa que veuràs ara castejada és un tros d'un directe que vam fer a la plataforma Morada, enllaç al meu perfil, on jo, després de xocar, em vaig posar a castejar la partida. Per tant, per això la transmi, per això el casteig comença amb la cursa ja avançada. Gaudeix, perquè jo crec que és de les curses més èpiques que hauràs vist al Fórmula 1. Vull dir, la roda se te'n va a la merda. Ara, mira, ara l'entra el Ferrari, gairebé es toquen, ai, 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 gairebé s'han tocat aquí el... Ferrari el lladó, entra molt més traccionat al Ferrari, veurem si té DRS, no sé si està activat, sí. Acaba d'activar el DRS, l'entrarà per dins, atenció a la curva 3, ai, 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 l'interior, el lladó que lluita per fora, intenta aguantar, boníssima, intenta aguantar, l'aguanta per fora, el passa per fora, el passa per fora, el passa per fora, boníssima, el passa per fora, boníssima, el lladó que es torna a posar davant i diu, nen, el DRS no serveix per res. Com l'ha aguantat ara? Ara sí, l'ha aguantat fortíssim i ojo, molt bon avançament del lladó, tio. Que bo, hòstia, tu, demostrant aquí, I bueno, i en Joan, que li ha fotut una bona intentona, el que passa és que li ha costat aguantar l'interior. Vinga, Berni, que està just clavat aquí darrere, tu. Espectador de luxe, espectador de luxe. En Berni. Se li obre una finestra, veig? No sé. Almenys la finestra dels mitjos d'inici. Vull dir, jo ara hauria hagut de parar, ara. A boxes. Javi, sanció de 5 segons acelerant en el pit lane. Ja sabeu que... Ojo, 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 a davant! El lladó que... El Ferrari que intentava passar el lladó. Ai, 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 ho intentarà per l'exterior. Gairebé es toquen! Lladó que s'ha d'anar una mica per fora, se'n va per fora de la pista, de fet, en Berni que aprofita i passa en Lladó. Ai, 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 quin pique que tenim aquí, aquí darrere, tio. Mare de Déu, tu, està maco, Està molt maca la cursa, realment. Està molt maca. Els doblats que no tindran cap efecte perquè són fantasmes. En Lladó que ho intentarà ara, aviam, o en Berni, aviam si ataquen amb aquesta doble zona de DRS. Lladó que se li va una mica la tracció... anem a mirant Berni. En Joan en primera plaça, el T0.4, una mica lluny, una mica lluny. I no, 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 aconseguirà, aviam, s'apropa, s'ha apropat a 2 dècimes. Veurem si ho pot intentar en aquesta zona de DRS, que s'activarà en uns segons, en uns metres. Activarà, podrà activar el DRS, però és que per darrere també li vendrà com una fletxa en Lladó. Mireu, mireu, mireu com es van escurçant les distàncies. 0.4 tots, li tira el cotxe, res, està molt lluny, està molt lluny, està molt lluny, està molt lluny. Com, com, a Fall Guys, què? Perquè és que la Fórmula 1 és el joc que jugo jo sempre. O sigui, Fórmula 1 és el joc estrella del canal, tio. Bueno, res, les coses segueixen igual, volta 12 de 18, volta 12 de 18, i les coses estan així, Joan, Berni i Lladó a les 3 primeres places. Vinga, en Berri, que ho he tornat a intentar, però no ho ha aconseguit. Ojo que ara té en Lladó just a darrere, Ojo que ara té en Lladó just a darrere, obriran DRS els dos, veurem si en Lladó ho pot aconseguir, s'intenta obrir una mica, aviam si posa el cotxe en paral·lel. Ojo, que intentarà el doble avançament, aguanta el cotxe perfectament en Lladó, el Mercedes per fora, boníssim avançament, una altra vegada. Primer en Joan, Lladó que es posa segon, intentarà l'exterior aquí amb en Joan, no ho aconseguirà, no ho aconseguirà, no ho aconseguirà, al final... I ara aquí el sector és reviradíssim i per intentar un avançament l'has de tenir claríssim. Ja t'ho dic ara. Ojo, Javi, volta ràpida, 1-9-1 amb tous, els tous que van volant. El de Brasil, circuit de Brasil. Interlagos. I ara veurem si en Berni es despenja o aconsegueix aguantar el ritme d'aquests dos pilots. En Joan, que és líder, seguit per en Lladó a 0.2, obre DRS ara sí.
Veurem si aconsegueix passar-lo a les S de Senna, intenta l'exterior, en Lladó que es posa per davant, la frenada, atenció, la frenada... Té molt ben tancada aquesta posició en Lladó, que es posa primer altra vegada després del petit toc que han tingut abans, però ara atenció perquè en Joan serà qui tindrà DRS, en Joan serà qui tindrà DRS, s'emparellen els dos cotxes, tindrà l'interior, passa el Ferrari per davant... I en Lladó que es posa en segona plaça, veurem si busca l'exterior, perquè abans ja ho he intentat aquí a l'exterior. Bueno, per aquí no passen pas dos cotxes, eh? Ja t'ho dic ara. No, no, l'ha de deixar una mica d'espai perquè per aquí no, en aquest sector no, no, dos cotxes alhora és una mica complicat. Només hi ha una sola traçada i és realment difícil. Bueno, tornarem a tenir... Volta 14, per tant quedarà 15, 16, 17, 18, 4 voltes. Aviam, menú espectador, telemetria sí, infovuelta sí, mapa del circuito no. Vale, ara. Ojo, obre el DRS, ara sí l'ha obert. Només té, mira, i només té un 5% d'hertz, eh? L'intenta l'interior a les S de Senna, veurem si li pot fer la contracorba per l'interior, no. No, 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 no. No ho aconseguirà. Ara sí, obrirà el DRS amb molt poquet hertz. Veurem si es pot defensar en Joan, que té una miqueta més de hertz. Ho intentarà en Lladó per l'interior. Emparellen els cotxes. Però mostra'm la càmera de tele. Ara sí! Es defensa perfectament el Ferrari. Mare de Déu, que bona! Aquest intent d'avançament d'en Lladó no ho ha aconseguit. Però el Ferrari d'en Joan, que s'ha tancat perfectament. S'ha tancat perfectament. Hosti, que bé que ho ha fet aquí, eh? Ho ha fet molt bé. Vaya cursa més guapa que tenim a davant, eh? I mira, i en Bernie aquí, espectador de luxe, esperant que es toquin. Està esperant que es toquin, eh, ben bé. En Joan té sanció, cert? Nic, no sabem de quants segons, eh? No ho podem saber. És una merda que no es pugui saber. Mira, i en Lladó que ho intenta ara per l'interior... I sí, l'acaba de passar, però atenció ara a la zona de DRS, que tota l'estona estem igual, eh? A la zona aquesta de DRS... Mira, i sanció de 3 segons més per en Berni, eh? Que sembla que no tindrà opcions ja per guanyar. Mira, en Joan que li tira el cotxe a la curva 3, aguanta molt bé en Lladó per fora, se n'ha d'anar mig cotxe per fora, es toquen, s'han tocat... I en Joan que passa per davant, els dos cotxes en paral·lel, en Lladó que té l'interior... Efectivament passa per davant. Home, que ben aguantat el cotxe aquí el Ferrari d'en Joan, que ara té l'interior, li agafa, portem 4 corbes en paral·lel, preciós, en Lladó que ara té l'interior, i en paral·lel segueixen els Ferrari gairebé completant una volta en paral·lel. Lladó que aguanta aquí el cotxe com pot, ara si es fica per davant després de pràcticament tota la volta en paral·lel. Preciós, preciós aquesta... Volta 16 de Gran Premi entre les dues primeres places. I en Joan que té la DRS. Hosti, déu-n'hi-do, eh? Com han aguantat aquí els dos? Mira, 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 i obre el DRS, intentarà l'avançament a les S de Senna. Li ensenya una miqueta el morro, li deixa prou espai en Lladó. Veurem a la contracorba si aconsegueix aguantar en Lladó. Qui tindrà DRS? El DRS serà pel Ferrari. Efectivament serà pel Ferrari, que a més tindrà avantatge perquè es posa per davant. Acabo de veure que el Nil... DNF. Bueno, escolta, i mira en Bernie, que està aquí darrere. El que passa és que en Bernie té sanció, igual que en Joan. Llavors, només queden dues voltes. Queden només dues voltes. Ojo, mira, és que en Bernie es podria aprofitar de... Si hi ha algun accident, se'n podria aprofitar. Però és que, mira, segueixen en paral·lel en Joan i en Lladó. Increïble aquests paral·lels que estem tenint, eh? A Brasil, que no hi ha espai. Mira, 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 una altra vegada en paral·lel. Aviam ara qui passa per davant. En Lladó, aviam qui... Entrarem a l'última volta, eh? En Lladó que començarà l'última volta com a líder. Si no, li treuen per DRS. Anem a la càmera d'en Lladó. Entrarem a la volta 18. En Joan que el té molt a prop. Tindrà DRS, com tindrà... També el tindrà el Berni. Anem a mirar càmera subjectiva perquè, atenció... En Joan que es posa primer al començar l'última volta, volta 18 de 18, atenció a les S de Senna, passa el Ferrari per davant, just després en Lladó que tindrà DRS, i atenció en Berni que li diu, aquí estic jo,
Obren els dos DRS, tenen el Ferrari just a davant, veurem si li poden llançar la destral en aquesta curva 3, no ho aconsegueixen. Ai, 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 que la victòria podria ser per en Jan. Bueno, no ho sabem perquè té sanció. Com a mínim és de 2 segons i per tant li haurien de treure 2 segons. Per tant, Lladó, diguem, podria tenir-ho bastant de cara per guanyar la cursa. Si no es toquen aquí amb en Berni, que gairebé hi ha un accident aquí múltiple. Sort que els doblats tenen fantasma. En paral·lel amb Berni i en Lladó, en Joan que s'alça cap a la victòria, però té segons de sanció. En Joan, que és líder 0.7, té en Lladó, i en Berni en paral·lel pràcticament amb en Lladó. Veurem com encara en aquests últims metres la victòria, o almenys qui passarà primer per meta, segurament serà en Joan. En Lladó, que ja no arribarà amb el DRS, tot i tenir el DRS, hi ha senyal de falta, xofa. S'està quedant sense xofa, s'està quedant sense xofa, s'està quedant sense xofa, s'està quedant sense xofa. De moment victòria per en Joan, segona per en Berni, victòria per en Lladó, tot i quedar-se sense gasolina. Victòria d'en Lladó, tot i quedar-se sense gasolina. Quin final d'infart, només faltava això. Atenció, a 0,089, a 0,089, victòria a 0,089, increïble. Hòstia, només faltava això, tio, que es quedés sense xofa en Lladó, tio. Que es quedés sense xofa en Lladó, increïble, tu. Vaya final, quin final i quins paral·lels que ens han regalat en Joan, en Lladó i en Berni aquí davant, tio. Increïble, tu, el millor que m'ha passat és que em quedés jo a AFK. Ai, que em quedés tancat, tio. O sigui, que m'anés contra el mur, tio. És el millor que m'ha passat, tio.